Barcelona acollirà el Congrés d'Economia Feminista. Barcelona es convertirà, per primera vegada, del 16 al 18 de març de 2023, en la seu del Congrés d'Economia Feminista. L'esdeveniment, organitzat per la Universitat Oberta de Catalunya i l'Ajuntament de Barcelona, en el marc de la Càtedra Oberta, tindrà com a objectiu enfortir el vincle entre el món acadèmic i l'entramat socioeconòmic de la ciutat. La trobada internacional és un referent en els estudis d'economia feminista a l'Estat espanyol i Llatinoamèrica. S'ha celebrat prèviament a Bilbao 2021 i 2005, València 2019, Vic 2015, Sevilla 2013, Baeza 2009 i Saragossa 2007. La vuitena edició, que se celebrarà l'any vinent, se centrarà en el feminisme en l'àmbit de la tecnologia i l'economia digital. Està previst que el Congrés tracti 6 eixos temàtics: economia digital feminista, macroeconomia, microeconomia, cures, polítiques públiques i epistemologies i metodologies. Catalunya s'acosta als 100.000 professionals digitals. Catalunya reforça la seva posició de pol de talent tecnològic tant en nombre de llocs de feina com de salari i estudiants titulats. Aquesta és una de les conclusions que s'extreuen de l'informe Digital Talent Overview 2022, impulsat per la Fundació Mobile World Capital Barcelona, el Departament de la Vicepresidència i de Polítiques Digitals i Territori de la Generalitat de Catalunya i el Cercle Tecnològic de Catalunya, en el marc de la iniciativa Barcelona Digital Talent, una aliança público-privada que treballa per combatre l'actual bretxa digital de talent per tal de promoure la competitivitat del mercat. En xifres, Catalunya suma 10.500 nous professionals digitals durant el 2021, fet que suposa un increment anual del 12%. La disponibilitat d'aquests perfils ha crescut a totes les demarcacions catalanes, tot i que Barcelona continua aglutinant el 95% de tot el talent digital de Catalunya i el 97% de les ofertes de feina. En aquest sentit, l'estudi assenyala que la demanda de talent digital ja supera les xifres prepandèmia a Barcelona amb un augment del 43% respecte a l'any anterior. Aquesta ràpida recuperació del sector contrasta amb la demanda d'ocupació del conjunt de sectors, que encara és lluny de les xifres d'abans de la pandèmia. Per cada oferta de treball al sector digital hi ha una mitjana de 15 treballadors al mercat. Quan ho comparem amb el conjunt de sectors, la relació és 2:60. L'Hospital de Bellvitge avalua l'ús de realitat virtual a l'UCI. Un estudi que s'ha posat en marxa a la Unitat de Cures Intensives de l'Hospital de Bellvitge pretén avaluar si la utilització d'ulleres de realitat virtual millora de forma significativa l'experiència del pacient en un procediment força dolorós com és l'extracció dels drenatges toràcics després d'una cirurgia cardíaca. Els drenatges són un element essencial en la recuperació dels pacients després d'una cirurgia cardíaca, sobretot per mantenir un correcte funcionament hemodinàmic en extreure la sang, fluid i aire que es pot acumular al voltant del cor. D'aquesta forma, s'eviten complicacions com ara hemorràgies i inflamacions que poden arribar a ser greus. Els drenatges es retiren habitualment entre les 24 i 48 hores després de la intervenció, amb un procediment que resulta dolorós i que requereix l'administració d'analgèsics. El que volem establir és si l'experiència immersiva amb les ulleres de realitat virtual facilita que els pacients tinguin una percepció diferent, una reducció de llindar de dolor i de l'angoixa. Es tracta d'atendre també la salut emocional del pacient, que sabem que és fonamental per a una millor recuperació, explica Laia Gascón, infermera de la UCI de l'UHB, que du a terme l'estudi com a treball inicial d'un màster especialitzat en l'àrea de crítics. Per controlar l'ansietat en temps real. Un grup d'investigadors de l'Institut d'Investigacions Biomèdiques August Pi i Sunyer i l'Institut d'Investigació Biomèdica de Bellvitge i el Centre d'Investigació Biomèdica en Red de Salut Mental ha desenvolupat una aplicació per a controlar l'ansietat en temps real. Fins ara, per determinar si una persona té una ansietat elevada, el professional sanitari pregunta en una entrevista o amb un qüestionari el grau d'ansietat al llarg de les darreres setmanes. Segons els investigadors, aquest tipus de valoració té algunes limitacions, com el fet que els pacients hagin de fer una valoració mitjana basada en els seus records.
des de fa un temps, sabem que és millor mesurar algunes emocions al moment, just quan es donen, en el context en què es donen i de forma longitudinal, és a dir, durant diversos dies o setmanes. Explica el cap del grup Imatge dels trastorns relacionats amb l'estat d'ànim i l'ansietat de l'IDIBAPS, Joaquim Reduà. És per això que l'aplicació facilita la feina, ja que permet fer una valoració diària durant un període de temps determinat, gràcies a preguntes simples amb escales del 0 al 100, la qual cosa permetria predir millor si la persona tindrà ansietat en el futur.